I llavors quan era l'últim a parlar en xat i va quedar la puta. L'altre dia que se llama no contaré. Senyores i senyors, anem a veure... Així la gent està flipant i està dient «Este qui és?» Perquè la senyora del programa està dient «Com li diuen a este?» A veure... Senyores i senyors, doneu la benvinguda al Teatre Miquelet. Nosaltres tenim molt bon rotllo en aquesta sala i de quan en quan venim així a contar històries. Així que, per l'amor de Déu, per començar, jo això és obligat. Demano un xicotet aplaudiment per al Teatre Miquelet i per a tota la gent del Teatre Miquelet, tot l'equip. Gràcies. A mi m'agrada tindre la llum un poquet al públic, després no la lleve, però m'agrada perquè la gent es despulla i... Això le va follar un rato. Ja estava de tanta xumina i tanta tonteria. Molt bé. Molt bé. Senyor, senyor, això és la idea, Avui la idea és que folleu un ratet. Vale? Per l'amor de Déu, va follar-se tots el de 11, 8, 88. Que no, y negra. Qué chulo. Claro, desde los Estados Unidos. Bueno, ja podeu veure que guió no en dic molt, Senyores i senyors, anem a veure. Jo soc Xavi, per la gent que no em conega. És obligat, jo em presente sempre al principi dels espectacles. Jo soc Xavi, per la gent que no m'haig vist mai. Soc Xavi i aneu a veure una experiència, Jo avui no volia titular-ho ni espectacle, Avui aneu a tindre una experiència ecològica, An ecologic experience, Espera un momentet que se m'ha acabat el cap d'experiència. An ecologic experience de la companyia de teatre, això és important. Som la companyia de teatre Pot de Plom. Un aplaudiment, home! Això, no, això ho faig sempre, però això és perquè vegeu el nivell intel·lectual. Tu no podries fer-ho. Perquè les normes ben de perquè això és perquè vegeu el nivell intel·lectual de l'espectacle que no va veure, Per l'amor de Déu, si algú del públic, jo que sé, la senyora del programa o algú de vosaltres, pensava que no va veure un espectacle intel·lectual, aire. Per l'amor de Déu, va, No estem per intel·lectualitat, jo l'únic que vull fer és riure, El que vull és que la gent es descolla un ratet, i si és el que voleu riure's un ratet, sí o no? Sí! Tu, la de la bufandeta, o riure't un ratet, diu, sí, dime que sí. Diu, si fes-me riure. Oh, fes-me riure i soc teua! Això són coses que jo m'imagino, Anem a veure, jo estic major, vaig venint així any rere any, estic major, estic calvo i estic calent. Estic calent com una olla de pito, en anglès seria like an oil of the pit. Senyores i senyors, anem a començar. Això és de veres, això que em posa així al cap, això és important. Això en els espectacles de Pot de Plom és important perquè és una declaració de principis. És com si jo vos diguera, Txell, vaig a fer el moniato. Vale? És una cosa que no té ningú sentit dramàtic, de veres, no vol dir res. Això, diguem, dramàticament no vol dir res, Tu pots l'assegurar. Una volta, jo recordo que una volta va vindre a veure'm un intel·lectual, Una volta que jo recorde, en 20 anys, que fa, des de xicotet, una volta va vindre un intel·lectual a veure'm. I al veure'm en el de Sant Bossaor, em va dir, és molt interessant, això. Molt interessant. Perquè tu amb aquest objecte, d'alguna manera, és com si estigueres parlant de la inconsistència de l'ésser humà. I jo li vaig dir, no, gilipolles. Això és un desemposador. A tontal, Així que demano un aplaudiment per a l'intel·lectual.